Una última cosa, recordar-li el Trueta. Li recordo la comissió del Trueta. És important, amb tot el que està passant, amb tot el que està plovent, que us puguem trobar els grups municipals, la Generalitat, jo li vaig oferir el comitè d'empreses, a dir, que es pogués parlar sobre present i futur del Trueta. Penso que aquest és un tema que no podem deixar i qui dies passa no empeny res, al contrari. I pel que fa al Trueta, efectivament li vaig informar que vaig tenir una reunió amb el conseller de Sanitat dintre de la relació de trobades d'aquests directors generals i secretaris generals i ja també Departament de Sanitat. Estem en la fase que crec que acabarà bastant aviat d'unes informacions vitals per poder tenir una reunió productiva i en el moment que tinguem aquestes informacions la convocarem amb tota urgència i parlarem obertament d'en quin estat està exactament tot el projecte.